Milers de persones van tornar a exigir la independència de Catalunya ahir als carrers de Barcelona en la diada de l'11 de setembre. Diversos autobusos de manifestants van sortir de les Terres de l'Ebre per unir-se a la protesta. La diada va ser un clam a la unitat i el reagrupament de l'independentisme. Monsenyor Sergi Gordo ha pres possessió com a nou bisbe de la diòcesi de Tortosa este dissabte davant més d'un miler de persones a la catedral de Tortosa. Monsenyor Sergi Gordo, de 56 anys, va insistir durant la proclamació en que cal fer camí amb totes les persones que engloba la diòcesi. Les Terres de l'Ebre, una part del Baix Camp i del Priorat, i també el nord de Castelló. Bot oferirà habitatge gratuït a professionals sanitaris que vulguin treballar a la comarca. Així ho ha assegurat des del consistori després de queixes per la falta de professionals que pateix la població. La finca de Bombita ha tornat a acollir este diumenge la festa de la sega de l'arròs de Deltebre. Esta edició ha estat marcada per una gran participació de visitants vinguts de fora de la població. Des del govern municipal han remarcat la implicació de les associacions en l'organització d'aquesta celebració. La remera ampostina Aina Cid participarà als Jocs Olímpics de París 2024. Després d'acabar en segon lloc a la final B del Mundial de Belgrat, Cid estarà als seus tercers Jocs Olímpics consecutius, després d'haver participat a Rio 2016 i a Tòquio 2021 en la modalitat de dos sense timoner. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. Milers de persones van sortir ahir de nou al carrer a Barcelona per tal de commemorar la diada de l'11 de setembre. Una diada que va servir per fer clam a la unitat i el reagrupament de l'independentisme, mentre que l'Assemblea Nacional Catalana va demanar que es faci efectiva la independència o que es convoquin noves eleccions. Els carrers de Barcelona es van omplir de nou en una diada marcada per les negociacions d'investidura de Pedro Sánchez. 115.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, 800.000, segons l'ANC, van participar en la concentració a la plaça Espanya, rebatejada com la plaça 1 d'octubre. Des de l'Assemblea Nacional Catalana van demanar que es faci efectiva la independència o que es convoquin noves eleccions. El president de l'Associació de Municipis per la Independència i exalcalde de l'Ametlla de Mar va fer una crida a unir el municipalisme en favor de la nova república. De les grans persones que ens han precedit en tots aquests anys de lluita, hem après molt. Hem après que als pobles i a les ciutats, als vostres pobles i ciutats de Catalunya, no només s'arreglen places i carrers. És imprescindible continuar fent política nacional des dels nostres municipis. Anem en compte amb els pactes. L'independentisme ha de continuar sent fort des del poble més petit fins a la ciutat més gran. Bé si són importants els vostres pobles i ciutats, que van ser unes eleccions locals, unes municipals, les que van aconseguir fer guanyar un país. La proclamació de la República Catalana d'en Francesc Macià, perquè les institucions locals en són clau. I ha estat des dels municipis on, de forma conjunta i coordinada, el poble català ha aconseguit la victòria recent més gran de l'independentisme, que és l'1 d'octubre. A la vegada va fer una crida també a la mobilització popular mitjançant les associacions cíviques en un nou pacte sobiranista que aglutini les entitats de tota Catalunya. Este divendres passat fèiem pública a l'Ateneu Barcelonès la signatura del Pacte Nacional de les Entitats Civils per la Independència, que vol reunir totes les entitats del món civil per poder acordar, per poder compartir, per poder dissenyar accions conjuntes. Una feina que parteix de moltes reunions i participació de les entitats aquí que esteu i que ha donat un bon fruit, un molt bon fruit, l'acord. Accions en positiu per a guanyar un país, l'autodeterminació i la defensa també dels milers de represaliats que encara tenim. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, va participar en la mobilització i va fer una part del recorregut, tot i que va abandonar la marxa abans d'arribar al final.
I seguim amb l'11 de setembre perquè en l'acte oficial de la Diada a les Terres de l'Ebre, el president del Port de Barcelona, Lluís Salvador, va destacar les fortaleses econòmiques i també socials que tenen les Terres de l'Ebre a nivell econòmic, competitiu i industrial. Salvador va posar èmfasi en el projecte d'ampliació del polígon Catalunya Sud, un espai que ja s'està treballant per connectar-lo amb el ferrocarril i també amb el port de Tarragona i amb el Barcelona. L'economia ebrenca ha marcat la conferència pronunciada per Lluís Salvador, president del Port de Barcelona, durant l'acte institucional de la Diada a les Terres de l'Ebre. Salvador ha fet un repàs de l'evolució i l'actual conjuntura econòmica internacional i com influeix en les oportunitats de futur del territori, sobretot fixant-se en el polígon Catalunya Sud. Tenim un tresor que es diu polígon Catalunya Sud, 675 hectàrees. Això no existeix a cap altra banda del país, connectat a l'AP7, esperem que tindrà 6 carrils d'aquí uns anys, connectat a l'eix de l'Ebre que ens connecta en Lleida, connectat al corredor del Mediterrani, importantíssim arribar-hi amb la xarxa ferroviària dins del polígono, és molt, molt important el que s'ha aconseguit. Ara bé, ho necessitem per a demà. Quan una inversió que ve de la Xina o ve de Corea o ve d'Alemanya i es vol implantar, no li pots dir, torna d'aquí 4 anys que tindrem el polígon acabat. Per tant, anem una mica tard. Ràpids, movem-nos, siguem de conscients de la importància estratègica que té. Per la seva banda, el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha proposat un gran acord de territori per als projectes estratègics de les Terres de l'Ebre, com el nou hospital, els fons de transició nuclear o la transformació de la C-12. Ara estem en un punt que podem malmetre-ho o aprofitar-ho. I per aprofitar-ho cal generar consensos. Cal concertar actuacions i projectes. Cal col·laboració público-privada. Cal comptar en la nostra universitat. I, sobretot, cal renunciar a paternitats i fer projectes compartits. El delegat del govern també ha tingut unes paraules per als aiguats d'Alcanar, on ha plantejat solucions estructurals. El grup tortosí Quico Alcelio, el Noi i el Mut de Ferreries ha estat l'encarregat enguany de pronunciar la conferència institucional de l'11 de setembre a l'Ajuntament de Tortosa. Durant la conferència, amb el títol Construir identitats des dels territoris, Quico Alcelio ha reivindicat les Terres de l'Ebre com a territori cruïlla dels països catalans. També han fet una defensa de la terra, la catalanitat de la Jota, la pràctica de posar l'art al servei d'una causa social i els trets diferencials com són la música i la manera de parlar. També l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, s'ha referit a la llengua durant la seva intervenció i ha reconegut la tasca del grup de música per donar a conèixer el tortosí arreu dels països catalans. Però l'efecte no ha estat només en l'àmbit intern del territori. De l'Ebre amunt, de cara al Principat, cada vegada són més les persones en responsabilitats de comunicació que s'expressen en la seva parla pròpia. I de l'Ebre avall, cap a les terres més centrals del País Valencià, València Ciutat, Burjassot, Dénia, Xàtiva, Xàbia, Alacant, se mos ha arribat a dir que un sol concert nostre, una hora i mitja dalt d'un escenari, ha aconseguit més resultats que molts esforços informatius sobre la unitat lingüística. I és que l'existència i la presència normalitzada de la parla de les Terres de l'Ebre és segurament un dels puntals més clars per explicar que el català, el valencià o el mallorquí són formes diferents de parlar una mateixa llengua. I la diòcesi de Tortosa ja té nou bisbe. Més d'un miler de persones van assistir el passat dissabte a la catedral de Tortosa per seguir la cerimònia de presa de possessió del nou bisbe de la diòcesi, Sergi Gordo, i donar-li la benvinguda a la ciutat. De 56 anys, el nou bisbe de la diòcesi de Tortosa va insistir en que cal fer camí amb totes les persones que engloba el territori, les Terres de l'Ebre, una part del Baix Camp i del Priorat i també algunes zones del nord de Castelló. Sergi Gordo ja és el nou bisbe de Tortosa en substitució d'Enrique Benavent, actual arquibisbe de València. Una cerimònia protocolària d'unes 2 hores de durada va servir per fer la presa de possessió de Gordo. Han passat gairebé 2 mesos des que la Santa Seu el va nombrar com a bisbe de Tortosa. Des del passat desembre, quan Benavent va marxar a València, José Luis Arín se n'ha fet càrrec com a administrador diocesà. Durant la seva primera homilia com a bisbe de Tortosa, Sergi Gordo va insistir en fer camí amb totes les persones de la diòcesi. Soc fent camí amb vosaltres, disposat a deixar-me dur humilment pel Senyor
seduït per ell, cridat per ell, enviat per ell, recorrent des d'avui els pobles i viles tortosins on Jesús, el nostre mestre i senyor, ja hi és abans que un servidor hi arribi. L'acte va començar a les 10:30 amb el nou bisbe sortint a peu del Palau Episcopal, acompanyat del nunci del papa Bernardito Auza i d'altres bisbes. Ha arribat ja a la catedral, Sergi Gordó se va genollar davant de la relíquia de la cinta per venerar-la. Poc després ja es va iniciar la cerimònia de 2 hores, on se li va donar el bàcul. Gordó va cloure la seva homilia amb unes paraules de la Mare Déu de la Cinta i amb l'himne de la Cinta. Renovem avui, Verge de la Cinta, el nostre compromís cristià d'estimar-vos, com ho feren les moltes generacions que ens han precedit. I ho fem amb aquestes paraules del vostre himne, que ara tots junts, amb el meu poble, cristià amb vosaltres i bisbe per a vosaltres, gozo que cantem tots junts. Ajudeu-me, perquè vosaltres la sabeu molt més que jo, tot dient, fills de terra tortosina, cantem a nostra cinta. Durant la cerimònia se va poder veure el privilegi del qual gaudixen els bisbes de Tortosa. Poden usar el solideu roig propi dels cardenals. És gràcies a una concessió del papa Adrià VI, qui també va ser bisbe de Tortosa. Sent bisbe de Tortosa, Adrià XIII va ser elegit papa, papa Adrià VI. Va presidir la festa del Corpus a Tortosa el 6 de juny del 1522 i otorgar als seus successors el privilegi d'usar solideu de color cardenalici. Gordó ha desenvolupat la seva carrera eclesiàstica a l'Arxidiòcesi de Barcelona. A la cerimònia van assistir bona part de la cúria eclesiàstica catalana, encapçalats per l'arquebisbe de Barcelona i president de la Conferència Episcopal Espanyola, Joan Josep Omella, a més del nunci apostòlic a l'estat espanyol, Bernardito Auza. Pel que fa a la representació política, el conseller interior, Joan Ignasi Lena, també va ser present a l'acte. L'Ajuntament de Bot oferirà habitatge gratuït a professionals sanitaris que vulguin treballar a la comarca. Així ho ha assegurat des del consistori després de les queixes per la falta de professionals que pateix la població. Expliquen que des de Salut s'està treballant per fer una contractació en origen d'una parella de metges. Si esta s'acaba donant, l'Ajuntament de Bot els oferirà habitatge, ja que creuen que cal cooperar i unir esforços per atraure i fixar personal sanitari al món rural. I de Bot anem fins al Delta perquè Deltebre ha celebrat este diumenge la Festa de la Sega de l'Arròs. Una edició més, la tradició i la gastronomia han estat les protagonistes de la festa, que ha tornat a ser un èxit de participació, ja que enguany ha comptat amb molts visitants de fora del municipi. Des del govern de Deltebre han destacat també la implicació de les associacions en l'organització de les Festes de l'Arròs i el fet que es pugui celebrar a la finca de Bombita, que està tancada al públic gran part de l'any. L'alcalde de Deltebre, Lluís Soler, ha aprofitat l'ocasió per reivindicar la gestió d'aquesta finca. Aquesta finca que malauradament pues, encara està tancada durant tot l'any i que només en moments puntuals la podem obrir, propietat en aquest cas del Ministeri, que des de l'Ajuntament de Deltebre reclamem la seva gestió municipalitzada i que pugui aquesta finca obrir-se com a símbol, no? Pues de la de l'activitat, símbol de la identitat, símbol d'una zona pues, de màxima preservació, com és lo que és la bassa del Canal Vell. Estem molt contents per la participació, perquè des de primera hora del matí nombrosos autocars i turistes i gent del poble està visitant les activitats, han visitat ja la lluita del bac, també hi han sortides en bicicleta pel Canal Vell per a veure un lloc que és un privilegi que avui poguéssim veure, que normalment està tancat al públic. I parlem ara de gastronomia perquè 12 establiments de la Ràpita participen en una nova edició de les Jornades Gastronòmiques de l'Arròs. Començaran el proper 15 de setembre, dijous, i fins l'1 d'octubre els restaurants oferiran menús especials amb l'arròs del Delta com a principal protagonista. Com a novetat d'enguany, a més, des de l'estació nàutica de la Ràpita, organitzen la Ruta de l'Arròs, una experiència de tot un dia on els visitants poden conèixer tot el procés d'elaboració de l'arròs, gaudir d'un menú degustació i també visitar un camp d'arròs per experimentar el cultiu i la collita de la mà de la Fundació Plegadís.
aquí hem volgut establir una sinergia en el que és la producció i l'estament final, que és la cuina. Per això hem intentat, com us deia, fer una sinergia entre els productors de l'arròs i la cuina de l'arròs, que és el que al final ens emportem. Però no volem només una experiència del paladar, sinó una experiència integral, de tota, que ens abarque tots els sentits, no? Com és veure l'arròs en tota la seva esplendor, en tot el seu procés de cultiu i d'elaboració. 21 colles geganteres vingudes d'arreu de Catalunya i del nord del País Valencià han participat este diumenge a la 34a trobada gegantera de Tortosa. La novetat d'enguany és que la plantada de gegants i l'inici de la cercavila s'ha fet a la plaça de la Catedral. Tot seguit, el recorregut ha transcorregut pels carrers del casc antic i la cercavila ha acabat al Parc Teodor González, on cada colla ha fet el seu ball de lluïment. És l'esforç i el treball de la colla gegantera de la ciutat durant tot un any, que avui s'ha vist reflexat en este parc. El temps ens ha acompanyat moltíssim, el públic també, i bueno, sobretot totes aquelles persones que han fet possible que poguéssim tindre la diada d'avui i totes les colles que han vingut de fora, arreu del país. Esta trobada gegantera, com hem vist, ha sigut un èxit i molt contents i satisfets de poder acollir-los aquí a la nostra ciutat. 21 colles geganteres i també, pues, evidentment, des del nostre ajuntament, donar-los la benvinguda, l'acompanyament en la jornada d'avui. Darrere d'aquí hi ha una feina de tot un any. I ara arriba el moment de repassar altres qüestions de l'actualitat, però en un format més breu. Diverses poblacions de les Terres de l'Ebre han mostrat la seva solidaritat amb el Marroc organitzant minuts de silenci davant dels ajuntaments este diumenge al migdia. El divendres a la nit, este país del Magreb va patir un terratrèmol de magnitud 7 a l'escala de Richter entre Marràqueix i Agadir, deixant prop de 3.000 morts, segons dades encara provisionals. Mari Carmen Inglés Brandi de Móra d'Ebre va ser proclamada àvia de la Ribera d'Ebre este divendres passat a Tivissa, en la festa que organitza cada any el Consell Comarcal per homenatjar a la gent gran. El títol va recaure sobre la morenca en reconeixement d'una vida dedicada a la família i al negoci, la ferreteria Brandi, un referent per diverses generacions del poble. Als seus 75 anys, Inglés Brandi va assegurar que ja ni jubilarà mai. I Ulldecona, una de les poblacions més afectades pels aiguats del primer cap de setmana de setembre, ha reprogramat algun dels actes de la Festa Major este cap de setmana passat. És el cas de la desfilada de les carrosses, que finalment es va poder celebrar este dissabte. Després d'un recorregut pels principals carrers de la població, les carrosses van acabar la desfilada a la plaça de l'Església, on es va fer la gran batalla final de confeti, uns actes que van coincidir amb la celebració de la Festa de la Mare de Déu de la Pietat. Recordem, a més, que l'any vinent es faran les festes quinquennals d'Ulldecona. No han pogut estar a la regata per la lluita dels metalls al Mundial de Belgrat, però Aina Cid i Esther Brice van aconseguir el seu objectiu de classificar-se per disputar l'estiu del 2024 els Jocs Olímpics de París, on també hi seran les germanes Antònia i Melita Abraham, amb l'embarcació de Xile dirigida pel tècnic en postí Bienve Front. Per a Aina Cid, amb 29 anys acabats de fer, seran els seus tercers Jocs Olímpics consecutius després d'obtenir el diploma olímpic a la final de dos sense timoner a Rio de Janeiro 2016 i les de 2021 a Tòquio. Per la seva nova companya d'embarcació, l'aragonesa de 23 anys, Esther Brice, serà la seva estrena en uns Jocs Olímpics. La parella de la selecció espanyola va aconseguir el passaport a París amb solvència, finalitzant en segona posició de la final B, en què es classifiquen les cinc primeres ocupants, per tant, del vuitè lloc de la final. I del rem anem al futbol, i hem de destacar una derrota de la Unió Esportiva Rapitenca en el seu debut a la Lliga. Els del Montsià van perdre enfront del Vilafranca per 0-1, amb un gol que arribava a pocs minuts de la mitja part. Una mitja part que, a més, va estar marcada per l'expulsió de l'entrenador local, Juan Carlos Ríos, al túnel de vestidors. La Unió Esportiva Rapitenca comença la temporada en mal peu després de perdre a casa per la mínima enfront el Vilafranca. El conjunt del Montsià ha sortit al camp amb un 11 gairebé renovat i amb només 3 jugadors que repetien de la temporada passada.
Tot i sortir amb decisió, l'excessiu joc directe de la Rapitenca no els ha beneficiat. Mucho juego directo y quizá excesivamente. Aparte que no le hemos sacado mucho fruto a todos esos balones que ganaba Chico, pero que por detrás teníamos pocas opciones en diagonales, buscando las espaldas de la caída de la prolongación de Chico, ¿no? Digo, quizás sencillamente directo para sacar muy poco, jugadas a balón parado, donde tampoco hemos sacado muy poco. Incluso podría decir que, hombre, no quiero justificar ni muchísimo menos la derrota porque creo que no hemos hecho un buen partido. L'equip rapitenc ha portat la iniciativa en el tram inicial de la confrontació, però amb poques opcions. El Vilafranca, per la seva banda, ha sabut tancar espais i contrarrestar el joc de la rapitenca. Després d'entrar en una fase d'igualtat i a punt d'arribar a la mitja part, una errada de la defensa local ha fet que els del Penedès s'avancin en el marcador. No ha venido esa jugada casi al final del primer tiempo, donde han conseguido ponerse por delante en el marcador. Una jugada que creo que no debería de haber llegado. Y a partir del segundo tiempo, pues más con el corazón que con la cabeza. Lo hemos intentado de todas maneras, pero no ha podido ser. La segona part ha començat amb el tècnic Juan Carlos Ríos expulsat després de produir-se un aldarull al túnel de vestidors on s'han vist implicats diferents jugadors. Una expulsió de la que Ríos no n'ha volgut parlar gaire. Había un barullo y, bueno, catalogaron que yo era el único culpable del barullo. ¿Sabes? Cuando hay un barullo ya en el... Entiendo que sabe lo que es barullo, ¿no? Hay mucha gente ahí discutiendo, pero solamente parece que fui yo el único culpable de lo que sucedía, ¿no? Eso fue en el túnel de vestuarios ya. En el túnel de vestuarios. Prefiero no hablar un poco más del árbitro porque esto ya llevo años padeciendo este tipo de situaciones. Pasamos página. Pel que fa al Vilafranca, marxen contents de la Devesa després d'aconseguir 3 punts en un partit que hagués pogut acabar en empat. Un Vilafranca que finalment competeix a Tercera Federació gràcies a l'ampliació de la categoria. Des del club creuen que és una nova oportunitat que volen valorar i aprofitar. Jo pel Vilafranca molt content, perquè els nanos han sabut competir i han sabut llegir en cada moment el que tocava i el que no tocava per intentar treure alguna cosa d'aquí de la Devesa, que com finalment ha sigut. Tenim la humilitat de saber que l'any passat esportivament estàvem descendits de categoria. Per l'ampliació de la categoria hem pogut tornar a gaudir de tercera divisió i els danos són molt conscients i, per tant, ja els hi vaig dir, dic, gaudiu d'això perquè no sempre es pot jugar a tercera divisió, no? El proper partit de la Unió Esportiva Rapitenca serà el municipal Nou Barris enfront el Montañesa, el diumenge a les 12 del migdia. Un Montañesa que en la primera jornada també ha perdut per la mínima enfront el Prat. Este cap de setmana l'Ampolla ha acollit la fase prèvia del torneig de futbol base Jordi Pitarque Ceprià, el seu primer torneig femení. Un torneig en què s'hi han imposat el Futbol Club Barcelona per 11-0 enfront al Vila-Real Club de Futbol. El cap de setmana vinent serà la fase final dels equips masculins. Aquest cap de setmana l'Ampolla s'ha tornat a convertir en la seu del futbol en acollir l'11a edició del torneig de futbol base Jordi Pitarque en categoria aleví. 2 dies en els que s'ha disputat la fase prèvia, a més del torneig femení. Efectivament, aquest any aquesta novetat, l'Associació Esportiva Jordi Pitarque, d'aquests 11 anys ha anat renovant, innovant i canviant coses i millorant el torneig, no? Per donar més valor, i aquest any com a novetat tenim el futbol femení, que han pogut participar aquests 8 equips, i per tant és un plaer i una satisfacció que es pugui l'esport femení, que el futbol femení també pugui ser present aquí al torneig de Jordi Pitarque. Amb la novetat d'aquest torneig femení, des de l'associació volen lluitar per la inclusió, la igualtat en el futbol i posar en valor el futbol femení. Un torneig en el que després de passar una fase prèvia s'ha imposat el Futbol Club Barcelona, que va jugar a la final enfront el Villarreal Club de Futbol, amb un resultat d'11-0. Bueno, un torneig amb equips que jo crec que el grup nostre era competitiu, bastant competitiu. El Reus ja el coneixem de fa molts anys competint contra ells i sempre costa competir. I res, després la veritat que enfrontar-nos contra el Villarreal sempre ens fa il·lusió, que passa que bueno, la diferència d'edat, d'elles de primer any, nosaltres de segon, pues es nota. Pues molt bé, ens ho hem passat molt bé i hem disfrutat molt i hem jugat en equip i hem après molt. Des de l'Associació Esportiva Jordi Pitarque celebren la bona rebuda que ha tingut aquesta nova iniciativa, així com la gran afluència de gent que ha aplegat. Una valoració? Bueno, valoració, pues, tot positiu. Nosaltres ja teníem pensat fer incloure el futbol femení dins del torneig i, bueno, entre el Covid i aquestes coses pues, van anar-ho deixant i enguany pues, vam dir que era...
que era el moment de ficar-nos, perquè creiem que està el futbol femení a l'alça, vull dir, això no ho pot dubtar ningú, i molt contents, a part, trobo que les veig molt més contentes que els xiquets quan guanyen, i jo estic molt content de com ha anat el dia. Pel que fa als equips masculins que han disputat la fase prèvia, han passat a la fase final la Unió Esportiva Rapitenca, el Club de Futbol Amposta, el Club de Futbol Badalona i el Futbol i Formació Lleida. Cal recordar que la fase final es disputarà entre dissabte i diumenge i aquests equips s'enfrontaran a clubs del nivell com són l'Espanyol, el Barça, el Villarreal o l'Atlètic de Madrid, entre d'altres. I amb el torneig Jordi Pitar que posem el punt i final a l'actualitat d'avui dimarts. Nosaltres ens acomiadem, però us deixem amb la nova secció del temps, amb Dani Camacho. Dani, què ens espera avui? Doncs avui ens espera una tarda plena de ruixats que podrien afectar tot el territori. I sobretot, atenció, perquè el Servei Meteorològic de Catalunya ha emès alertes per intensitat de pluges, per tant, molt de compte. Hem d'agafar el paraigües. I tant. Doncs sí, i fins aquí l'Ebre Notícies. Els deixem amb el temps, amb Dani Camacho. Doncs zona de pluges, sobretot esta tarda de dimarts, com se'l diem, que afectaran el terç sud de Catalunya. Per això, les quatre comarques ebrenques podrien caure xàfecs importants que podrien superar els 20 litres per metre quadrat en només mitja hora. Per tant, compte, perquè les tempestes podrien anar acompanyades de calamarsa o de pedra localment. Les temperatures esta tarda seran suaus a tot el territori, per exemple, 23 graus a Gandesa, també 23 a Móra d'Ebre, 24 a Tortosa i 25 a Móra d'Ebre. En el següent mapa podem veure els avisos del Servei Meteorològic de Catalunya, com els hem dit, a causa de les tempestes que afectaran tot el territori esta tarda. La Ribera d'Ebre, la Terra Alta, el Montsià i el Baix Ebre es troben en perill per intensitat de pluja. Els xàfecs podrien anar acompanyats de tempesta i possiblement de fenòmens de temps violent. Demà, però, ja desapareixen els ruixats, tot i que quedaran restes de núvols per tot el territori. Les temperatures màximes fregaran els 30 graus a bona part de les Terres de l'Ebre i avui ens acomiadem amb una fotografia de l'arribada de les nuvolades al territori. Compte esta tarda amb els ruixats, ja que podrien ser de forta intensitat. Fins demà.